La Fira de la Calderona i el Dia de la Cirera han tornat a convertir Serra en el gran aparador del turisme, la gastronomia i la cultura del Camp de Túria. Durant tot el cap de setmana, els carrers del municipi s'han omplit amb el mercat artesanal, música, danses tradicionals, animació i productes de proximitat. Avui ha tingut lloc un dels actes més esperats, el tradicional repartiment de cireres entre totes les persones assistents, que ha sigut realitzat per les reines de les festes amb la presència de l'alcaldessa de Serra, Alicia Dusson, i la vicepresidenta de la Diputació de València, Natàlia Enguix, que també ha visitat la Torre del Senyor, que culminarà la seva rehabilitació amb ajuda de la Diputació. Es que esto es un escaparate para lo que es Serra en cuanto a la gastronomía, la naturaleza, todos los productos artesanos que tenemos y bueno, el resultado es que viene muchísima gente. Es una cita imprescindible en el calendario todos los años venir a Serra i provar nuestras cerezas. Des de la Diputació de València estem invertint sobretot en el patrimoni d'ací de Serra. A la Torre del Senyor anem a invertir 385.000 euros en la restauració de la torre. Preservar el patrimoni, restaurar el patrimoni és fonamental per a mantindre la població ací, per a dignificar la història de Serra. D'altra banda, a l'acte també han assistit alcaldes i alcaldesses de tota la comarca, la presidenta de la Mancomunitat Camp de Túria, Amparo Navarro, i els diputats Lola Celda, Carlos Bielsa i Fernando de Rosa. Amb la jornada ja finalitzada, aquesta celebració es consolida un any més com una cita imprescindible per a descobrir el patrimoni i les tradicions de la Serra Calderona.